El Consell de Direcció de l'UPC es reuneix al campus de Terrassa amb la voluntat de trepitjar el territori i conèixer la realitat de cada centre on la Politècnica hi té escoles. Rector i director han parlat del futur de la taula del tèxtil i de la voluntat de transformar l'actual màster tèxtil i paperer en dues titulacions específiques. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat amb el camí de la victòria després de dues derrotes consecutives que començaven a qüestionar l'equip. L'1-3 al camp del Martinenc suposa un impuls per als terrassencs a la classificació, situant-se quarts en zona de play-off amb 15 punts. I victòria també del Sant Cristòfol a casa, 1-0 davant el Cué Sant Boià amb un més que meritori golaç de Hassen. Els de Can Anglada estan a només un punt del play-off a sota del Terrassa. Milers d'infants han gaudit aquest cap de setmana de la millor música a Sant Cugat. Ha estat el 7è festival Petits Camaleons que ha tingut lloc al Teatre Auditori de la ciutat vallesana i per on han passat artistes com Ramon Mirabet, Quimi Portet i Jarabe de Palo, entre d'altres. Bona tarda. L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual ha començat el curs amb normalitat després de la seva recent fusió. El campus de l'UPC a Terrassa viurà més canvis en els propers mesos. N'han parlat avui els seus responsables, que esperen que un govern estable doni estabilitat a la universitat per poder invertir en equipaments i rejuvenir les plantilles. El Consell de Direcció de l'UPC s'ha reunit aquest dilluns al campus de Terrassa amb la voluntat de trepitjar el territori i conèixer la realitat de cada centre on la Politècnica hi té escoles. Penso que és fantàstic perquè trepitgeu el territori, no? Perquè moltes vegades ens han de prendre decisions que bàsicament són d'explicació, de paraula, de convèncer o no convèncer, però crec que és bo que es vegin les coses, no? I que es coneguin, que se sàpiguen i que a partir d'aquí ocupa el peu i veieu la realitat que té cada centre territorial. Rector i director han parlat del futur de la taula del tèxtil i de la voluntat de transformar l'actual màster tèxtil i paperer en dues titulacions específiques, separades i d'un sol any. Els responsables universitaris també s'han referit a les obres de l'edifici històric, que estan a punt d'acabar. Aquest espai centralitzarà tots els aspectes de direcció, administració i professorat, mentre que els serveis dels estudiants els acollirà a la seu de l'ESEIAT, al carrer Colom número 11. Un projecte diferent serà la Casa de l'Estudiant, prevista a l'antic edifici campus, on s'habilitarà una gran sala d'estudi a la planta baixa, que estarà oberta de forma permanent. Les obres començarien abans de finals d'any i podrien estar enllestides aquest mateix curs. El que ha fet gran a l'UPC, precisament, és que cada escola, en el seu àmbit, en el seu territori, tingui el seu propi perfil i creï, diguem, la seva comunitat d'alumni i pugui fer projectes, interaccions al llarg de la vida professional d'aquests estudiants. I per això, una de les màximes prioritats és habilitar aquests espais pels estudiants. El Consell de Direcció fet a Terrassa ha inclòs també una trobada amb l'alcalde per informar-lo dels projectes universitaris i enfortir així el vincle amb l'administració. L'objectiu és impulsar conjuntament projectes, afavorir la creació de llocs de treball i oportunitats de negoci. Aquest passat divendres es feia el Raval de Montserrat, l'acte commemoratiu del Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral. L'acte va incloure una actuació musical a càrrec d'usuaris del Centre de Paràlisi Cerebral de Prodis. Després es va fer l'encesa de l'enllumenat a la façana de l'Ajuntament de Terrassa amb llums blaves i taronges. Terrassa commemora el Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral il·luminant la façana de l'Ajuntament amb els colors blau i taronja que identifiquen les entitats que treballen en aquest àmbit. L'acte, celebrat aquest divendres i organitzat pel Centre de Paràlisi Cerebral de Prodis amb el suport de l'Ajuntament, pretén donar veu i visibilitat a aquest col·lectiu a l'hora de fer d'altaveu a la societat de les demandes d'aquestes persones. El regidor de Capacitats Diverses ha donat la benvinguda als participants i ha parlat de la sexoafectivitat en persones amb aquesta dolència, un aspecte que aquest any han treballat les principals entitats que agrupen el sector. Demà, dia 6, és el Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral i des de l'Ajuntament, juntament amb Prodis, hem volgut fer avui aquest acte per tal de visibilitzar i de donar veu a les persones d'aquest col·lectiu. A més, enguany hem volgut centrar l'acte en el dret a gaudir d'una plena sexoafectivitat, perquè totes les persones, independentment del diagnòstic que tinguin, tenen dret
a desenvolupar una sexualitat i a una afectivitat, doncs, per desenvolupar en plenitud la seva vida, no? La presidenta de Prodis, Maise Balcells, ha llegit el manifest d'aquest any centrat en la paràlisi cerebral que pateixen les persones que viuen en entorns rurals. L'acte al qual també ha assistit l'alcalde de la ciutat, acabat amb una actuació musical, i ha culminat amb l'encesa de llums promoguda per la Confederació Espanyola d'Associacions d'Atenció a les Persones amb Paràlisi Cerebral. Aquest és el tercer any que Terrassa dona suport als malalts adherint-se als actes commemoratius del 6 d'octubre, Dia Mundial de la Paràlisi Cerebral. El recinte firal ha estat l'escenari aquest dissabte del Terrassa Dona Veu, una iniciativa que ha recaptat fons per la síndrome de Phelan-McDermid i Oncolliga. Davant la poca resposta de les administracions i les empreses farmacèutiques a aquesta malaltia minoritària, les famílies s'associen per recaptar diners per finançar la investigació i els tractaments. Terrassa Dona Veu a la síndrome Phelan-McDermid i Oncolliga en la lluita contra el càncer. Durant tot el dissabte, el recinte firal ha acollit desenes d'activitats amb l'objectiu de recaptar fons per a Oncolliga i per a la investigació de la síndrome de Phelan-McDermid, que afecta 12 persones de Catalunya i a una única terrassenca, l'Aina, filla de Laura Montoya. Ella, amb el suport de Creu Roja, ha estat la principal encarregada d'organitzar una jornada destinada a les mares de fills i filles malalts per fer aquelles coses que normalment no poden fer. Aina és mi hija, tiene 8 años. Tiene síndrome de Phelan-McDermid, ella tiene autismo, discapacidad intelectual, ella no habla, se comunica por signos y por pictogramas, tiene retraso motor también, pero es la niña más feliz del mundo. Es aprofitar la xarxa de la ciutat a ajudar, bàsicament, i que tothom sàpiga que hi ha una malaltia que es diu Phelan-McDermid i que, no perquè afecti només a una nena, hem de mirar un altre lloc. Afecta una nena, però és una nena meravellosa i que és una nena que forma part del nostre món i de la nostra vida, la societat. Nos centramos solo en los hijos y nos olvidamos de nosotras. Entonces queríamos que fuera un día solo para nosotras. O sea, hay talleres para toda la familia, talleres para los niños, pero queríamos centrarnos en las mujeres, las cuidadoras. Els tallers ja estan solidaris, s'han organitzat activitats de tot tipus, maquillatge, perruqueria o massatges, entre d'altres. També s'ha volgut treballar l'actitud positiva, amb tallers de motivació o risoteràpia. Un taller de motivació a la una, en què consistirem és donar eines de motivació diària per reforçar el pensament, petites coses en el dia a dia que ens ajuden a millorar el nostre enfoc diari. I després de la tarda, a les 5 de la tarda, fem un taller de risoteràpia, que aquí hi ha jugar, passar-ho bé i divertir-nos a tots, perquè el somriure és una de les teràpies més bones que hi ha per crear endorfines i per sentir-se molt millor. Les famílies que conviuen amb malalties minoritàries troben molts obstacles en el seu dia a dia. Per aquest motiu s'associen i recapten diners per finançar la investigació i els tractaments. L'hotel Don Cándido ha acollit un any més el sopar solidari Avant, associació Vallès Amics de la Neurologia, que enguany arribava a la 25a edició. El comunicador Jordi Dueso, i company d'aquesta casa, i el periodista Eloi Vila han fet la presentació de l'acte. L'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, ha estat l'encarregat de fer els parlaments institucionals juntament amb Cristina Urriza, presidenta de la Fundació Avant, i Carme Beltrán, secretària d'Atenció Sanitària i Participació del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. L'alcalde ha estat acompanyat a l'acte de la regidora de Salut, Eva Candela, de portaveus de grups municipals i de membres de la corporació local. Si la setmana passada us parlàvem de sengles derrotes del Terrassa i Sant Cristòbal a la tercera divisió, en aquest cas, avui, us parlem de sengles victòries. Anem, però, a pams. D'una banda, el Terrassa Futbol Club es retrobava amb el triomf al guanyar el camp del Martinenc. El Terrassa Futbol Club s'ha retrobat amb el camí de la victòria després de dues derrotes consecutives que començaven a qüestionar l'equip. L'1-3 al camp del Martinenc suposa un impuls per als terrassencs a la classificació, situant-se quarts en zona de play-off amb 15 punts. El protagonista dels primers minuts ha estat una novetat a l'11, Arranz. El 9 del Terrassa ha signat l'1-0 al minut 14 i poc després el 18 provocava un penal que ell mateix s'ha encarregat de convertir. Amb el 0-2, els de Cristian García no han passat angúnies prop de la porteria d'Ortega. Just abans del descans, però, el Martinenc retallava distàncies gràcies a una innocent mat de Yaya Sidibé dins l'àrea. El penal el transformava Javi Sánchez.
A la segona part, el Terrassa ha mantingut el control del partit fins que al minut 75 Dani Sánchez feia el tercer gol agarenc que sentenciava definitivament el maig. Yo creo que el equipo ha hecho un buen partido. Luego, la segunda parte, ellos yo creo que salieron mejor. Estuvimos un poco a merced de ellos con el tema del balón, pero defensivamente no sufrimos. Y bueno, luego con los cambios yo creo que mejoramos un poco y creo que somos justo vencedores. Diumenge que ve el Terrassa rebrà el Figueres a l'Olímpic. També victòria del centre parroquial Sant Cristòbal, que aconseguia superar per la mínima el cué de la categoria, el Sant Boià. L'equip de Can Anglada continua a només un punt per sota del Terrassa i del play-off d'ascens. No es perdin, però, el gol que va marcar Hassen, un veritable golaç. Sembla que el Sant Cristòbal li ha agafat la mida a la tercera divisió. Després d'un inici de temporada dubitatiu, els de Can Anglada han sumat 9 dels últims 12 punts disputats i ja porten dues victòries consecutives. L'última víctima ha estat el Sant Boià, que després de perdre 1-0 contra els parroquials són els nous cuers de la categoria. El Sant Cristòbal ha començat dominant i tenint les millors ocasions. Una imprecisió d'Adri ha donat un bon ensurt a la defensa local. El partit s'ha hagut d'aturar una bona estona per la lesió de l'àrbitre Pau Serrat Sussi, que finalment ha pogut continuar. Hassen, en un gran estat de forma, ha avisat amb un xut que ha sortit alt. En el temps de descompte de la primera part, el davanter parroquial sí que ha encertat amb un golaç que directament anirà al resum dels millors gols de la temporada. A la represa, el Sant Boià ha tingut la millor ocasió en un lliure indirecte xiulat per una sessió dins l'àrea. El xut ha estat refusat per la muralla defensiva. Els del Baix Llobregat s'han abocat a l'atac i això ha generat espais perquè el Sant Cris sortís a la contra, però no ha pogut marcar el gol de la tranquil·litat. Al final, els 3 punts s'han quedat a Can Anglada. Hem metido un golazo de Hassen y a partir de ahí hemos intentado estar un poco más tranquilos, pero bueno, no hemos sabido resolver en ataque, ellos lo tenían claro. Han descolgado mucha gente, se han partido en dos, robaban y nos pegaban viajes directos para arriba. Y bueno, pero al final hemos trabajado bien, hemos sufrido, la portería a cero y 3 puntitos más, que hay que estar contento. El Sant Cristòbal escala fins la 8a posició. Té 14 punts, és a un del quart, al Terrassa. El Club Natació Terrassa haurà de remuntar 4 gols aquest dimecres si vol anar a la lligueta de la Champions League de waterpolo. El conjunt de Didac Covacho va perdre dissabte per 8-4 contra el Brescia italian, partit d'anada de la tercera fase. Els agarencs van resistir molt bé els 2 primers quarts i fins i tot es van avançar 2 cops en el marcador. El descans s'arribava amb empat a 3, però un parcial de 3-0 en el tercer període va encarrilar el triomf dels italians. El tècnic del Club Natació Terrassa veu difícil, però no impossible, capgirar l'eliminatòria. Sortim contents, però a la vegada una miqueta tristos, perquè crec que podríem haver fet quelcom més. Sí que és bé, com tu molt bé has dit, el tercer quart ens fan aquest 3-0, que fins en aquell moment era un partit que estàvem igualats, però al final són 3 errors nostres, 2 sortides de contraatac que nosaltres fallem i ells no perdonen. Home, el cor em diu que hem de continuar lluitant perquè podem. Fins a on, no ho sé, però crec que podem guanyar el partit, no et sabria dir si 4, això és el que em diu el cap, em diu que 4 és molt difícil, però el cor està clar que nosaltres anirem per totes, esperem tindre un Club Natació ple, que això segur, perquè tota la nostra gent ens ha estat seguint i segur que ens seguirà en aquest partit que a sobre els hi podem brindar un partit d'Europa aquí a casa nostra, i estic convençut que serà un partit molt igualat. En hoquei sobre herba, un efectiu Club Deportiu Terrassa s'emportava el derbi local davant un línia 22 que mereixia més. Al final, victòria mínima 0-1 pels de les Pedritxes. En aquesta jornada hi ha hagut canvi de líder. Ara el primer torna a ser la cara. El Club Deportiu Terrassa s'ha emportat el derbi de la 5a jornada de Lliga, després de guanyar 0-1 al línia 22. Els de Néstor Llobet, doncs, es consoliden a la taula mitja de la classificació i són 5ens amb 7 punts. El conjunt d'Oriol Alcaraz, tot i tornar a fer un bon partit, segueix sense puntuar en l'última posició. El línia 22 ha merescut alguna cosa més, però la seva falta de punteria en atac l'ha acabat condemnant. Uri Garreta, al final del primer quart, ha aconseguit l'únic gol del partit. A partir de llavors, els locals han dut la iniciativa i han disposat d'ocasions, tant de jugada com des del punt de penal.
No ha estat així i finalment els de les Pedritges s'han emportat els 3 punts. Jo penso que la segona part l'hem feta molt forta, molt sèria, amb molt joc a dintre del seu camp, pressionant tot el partit. Hem estat tenint ocasions dintre d'àrea i no hem sigut capaç de materialitzar-ho en una situació de gol, i això és el que marca diferència. Com tu dius, és un derbi, tothom vol guanyar, tothom està sensible, i encara som l'equip que ha pujat de la B i ens hem de consolidar en aquesta lliga, que no és fàcil, però hem d'anar creixent poquet a poquet. Evidentment, penso que hem crescut, és a dir, no me'n vaig enfadar, me'n vaig frustrat una miqueta pel tema del resultat, perquè penso que ens mereixim una mica més una altra vegada. Sabíem que seria un partit molt, molt complicat. Aquí el Polo i l'Egara van patir, 1-2 al Polo i em sembla va ser 2-3 a l'Egara, o sigui, sabem que era un camp molt, molt, molt complicat i que s'havia d'ajudar fins al final. I s'està demostrant que tots els equips de la Lliga realment poden competir amb tothom. Jugaven també, jugar a casa amb 0 punts, doncs sabíem que ho donarien tot, i bueno, sí, no, 3 punts molt, molt, molt importants per nosaltres. El Club Egara ha golejat 5-2 al tennis i treu el lideratge a l'Atlètic, que aquesta jornada no ha jugat, en disputar fa 2 setmanes el seu partit contra el Júnior. Els ratllats comanden la classificació amb 12 punts, els mateixos que té el Polo. Club de Campo i Atlètic en tenen 10. En categoria femenina també teníem un derbi local, el que dirimien Egara i Atlètic, al final va acabar amb empat a un gol. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa queia derrotat clarament del seu desplaçament al camp del Júnior. Repartiment de punts en el derbi femení terrassenc de la tercera jornada entre el Club Egara i l'Atlètic. L'1-1, però, és insuficient perquè els dos equips surtin de la part baixa de la classificació. Les ratllades penúltimes sumen el seu primer punt, mentre que les groc-i-negres setenes en tenen 2. La iniciativa l'ha portat el conjunt d'Andrew Wilson, que ha gaudit de més ocasions de perill, tot i que les d'Andreu Enric també han pogut marcar. Després d'un primer quart sense gols, l'1-0 s'ha cuinat al final del segon quart, quan Sofia Cúria ha tret profit d'una bola morta dins l'àrea. A la represa, la portera de l'Atlètic, Liz Tamburro, ha evitat el segon gol ratllat aturant un estroc. Aquesta acció ha rellençat les opcions de les de Can Sales, que han començat a creure en l'empat. Cristina Escudé, a l'inici del darrer quart, ha engaltat un xut que ha sorprès Mariona Giravent. L'Egara ha pogut marcar en els darrers minuts, però Tamburro ha salvat un punt per al seu equip. Content en línies generals. Penso que ha sigut un resultat just. El partit ha tingut, com tots els derbis, no? Molts alts i baixos emocionals dels dos equips, i ha sigut complicat, no?, mantenir l'ordre i l'estructura durant tot el partit. Tal com ha anat, jo penso que ens ha anat molt bé al final revolucionar el partit a l'últim quart, intentar arriscar moltíssim. Era molt arriscat, ens haguéssim pogut fotre un parell de gols a la contra. Però ens ha sortit bé, les nenes hi han cregut i l'actitud ha sigut la més bona i bueno, hem aconseguit empatar. També suma un únic punt al Club Deportiu Terrassa, que no ha tingut opcions en la seva visita al camp del Júnior. Derrota clara per 5-0. L'efectivitat santcugatenca ha estat clau en el triomf. La garenca Carlota Batxamé i Laura Bosch han encarrilat la victòria al descans. El Júnior ha seguit jugant amb un ritme molt alt a la represa i Tania Staik ha estat l'autora de les dues següents dianes. Mariona Serraïma tancaria el definitiu 5-0. Més esports. L'Spinning Day ha tornat a la plaça Vella de Terrassa, en la que ha estat la seva desena edició, la desena edició d'aquest esdeveniment social i esportiu. L'organitza, com cada any, el gimnàs Squash 4, que aquest cop ha reunit més de 200 participants, els quals han participat en una iniciativa solidària en la lluita contra la malaltia minoritària de San Filippo. L'Spinning Day, organitzat pel gimnàs Squash 4, celebra la seva desena edició i ho fa superant els 200 participants. Tots ells han pedalejat durant la tarda de dissabte a la plaça Vella per una bona causa, la lluita contra San Filippo, una malaltia degenerativa i mortal que afecta un de cada 70.000 nens. A Terrassa se'n coneix només un cas, el del Pol, que ja té 15 anys. La seva mare treballa incansablement per recaptar fons per a la investigació de la malaltia, i l'Squash 4 ha volgut col·laborar per tercer any consecutiu. El compromís en San Filippo. Sabem que tenim moltes associacions, moltes. Això no vol dir que algun altre any derivem el nostre vent amb alguna altra associació que també ho necessita. Però ens toca molt la fibra, la situació que té, sobretot, un nen de la ciutat, que es diu Pol. I a partir d'aquí volem que trobin solucions per poder-lo curar. L'Spinning Day va sorgir fa 10 anys i ara ja és un acte plenament consolidat a la ciutat, gràcies a la col·laboració solidària de terrassencs i terrassenques que s'uneixen a la causa cada any. A més, la jornada cada cop atrau més esportistes d'arreu d'Espanya. Vam començar amb un event amb 35 bicicletes l'any 2009.
a mica en mica vam apostar per la plaça Vella. I a partir d'aquí han anat creixent les inscripcions. Aquesta vegada hem rebassat els 200 participants. I l'any passat, pràcticament similar a aquest any. Enguany, i per tercera vegada, l'Spinning Day s'acompanya del Rodem per San Filippo, una ruta en bicicleta o patins per la ciutat que també destina els seus beneficis a la investigació d'aquesta malaltia rara. Les millors colles castelleres s'han trobat aquest cap de setmana al concurs bianual que se celebra a l'antiga plaça de toros de Tarragona, la plaça Tarraco Arena. Ha estat l'edició número 27 del concurs de castells amb la participació dels castellers de Terrassa, que han protagonitzat un 5 de 7, un 4 de 8 i un 2 de 7 en les tres rondes que s'han celebrat. Els grans triomfadors del concurs han estat la colla Vella de Valls, que ha recuperat el regnat casteller després de 18 anys, trencant l'hegemonia dels Verds, campions de les últimes 8 edicions. Els castellers de Terrassa es mostraven satisfets de la seva actuació després d'haver pogut carregar i descarregar en segona ronda un 4 de 8. Doncs aixecar-nos de 3 entrebancades que hem tingut aquesta temporada, que ens han fet molt mal anímicament, sobretot. Creiem que portàvem una bona temporada, estàvem fent les feines, la gent estava contenta als assajos. Ens han caigut 2 tresos de 8 després de carregar-los, un 5 de 7 que tampoc ens esperàvem, tenim algun lesionat més dels que ens agradaria, i poder aconseguir fer el 4 de 8, que era l'objectiu des del primer dia després de fer el 3 de 8, la veritat és que superar tots aquests entrebancs estem molt contents. Aquest diumenge s'ha fet la 40a Fira del Dibuix de Terrassa, organitzada pels Amics de les Arts. Un total de 57 artistes han mostrat a la ciutat les seves creacions. La iniciativa va començar sent una fira només dedicada al dibuix, però en els últims anys s'ha ampliat a dibuixants de còmics i il·lustradors. La plaça Vella ha estat escenari de desenes d'artistes que han exposat les seves obres en la 40a edició de la Fira del Dibuix. La fira, organitzada pels Amics de les Arts, ha evolucionat al llarg dels anys, oferint una gamma més àmplia de tècniques i estils. Abans era només dibuix i pintura, diferent tipus de pintura, diferent tipus de dibuix, però no estava obert a altres arts plàstiques com seria el còmic o la il·lustració o la fotografia. A la idea de, en els nous temps, obrir-ho i que hi hagi més participant i que la gent vegi més maneres de treballar, vam ampliar aquesta gamma. Enguany, 57 paradistes han mostrat les seves creacions i 15 d'ells ho han fet per primer cop, com és el cas de l'Helena, que és estudiant de Belles Arts i ha volgut aprofitar l'oportunitat per donar a conèixer el seu treball. Doncs la veritat que em feia moltíssima il·lusió perquè, bueno, poder ensenyar i arribar a un públic tan ampli, que vulguis o no, és d'una forma molt més propera que amb les xarxes socials. I bueno, que bueno, et vagin dient comentaris i tal, doncs és una cosa que, no sé, em plena molt. Des de fa 3 anys, la fira ha esdevingut també un punt de trobada dels Urban Sketchers de Terrassa, un col·lectiu que reuneix per dibuixar a l'aire lliure en grup. Bé, aquí ens trobem a la nostra salsa, perquè nosaltres també som dibuixants, el que passa que nosaltres som uns dibuixants altruistes, no venem la nostra obra. La fem amb quaderns i ens la guardem i la fem difusió a través d'internet. Però estem al nostre ambient, òbviament, ens agrada molt, cada any venim. Per commemorar la 40a edició, la Fira del Dibuix ha comptat amb l'actuació musical dels Ensemble de Saxos, del Conservatori de Terrassa. Milers d'infants han gaudit aquest cap de setmana de la millor música a Sant Cugat. Ha estat en el 7è Festival Petits Camaleons, que ha tingut lloc al Teatre Auditori de la ciutat vallesana i per on han passat artistes com ara Ramon Mirabet, Quimi Portet i Jarabe de Palo, entre d'altres. El Festival Petits Camaleons ha tancat la 7a edició amb més de 8.000 assistents. Ramon Mirabet, el Pot Petit, Jarabe de Palo i el Petit de Calaril han estat els plats forts de dissabte, mentre que Quimi Portet, Obeses, Roba Estesa, Els Catarres i Xiula ho han estat aquest diumenge. El cantant d'Obeses, Arnau Tordera, els membres del grup Xiula i Els Catarres han estat sotmesos a les preguntes dels infants a les rodes de premsa dinamitzades per Cugat.cat. Creu pensant, no? Estic conduint o geguent o qualsevol cosa i penso com una vull generar una peça, vull transmetre algunes coses, vull crear unes sensacions aquí, escolti, aquella peça. El que fem ara ho hem après a través de començar a fer coses i encara que no en sapiguéssim, ho intentàvem. I a poc vam anar aprenent i ha arribat el moment de que vam fer Els Catarres i ens va anar molt bé. Pares i mares també han gaudit cantant himnes dels grups de la seva joventut.
I doncs és la primera vegada que venim a Malduar. I ens feia gràcia les activitats i els concerts, i per ell pensem que és una cosa interessant. Bàsicament el que ens ha motivat a venir doncs, era el concert del Pot Petit, però realment doncs, hem vist que és una iniciativa molt, molt interessant i ens ha encantat i ens ha sorprès perquè és la primera vegada que venim. El director del festival, Albert Puig, ha explicat que de cara als propers anys buscaran noves fórmules, com per exemple la creació de nous circuits perquè pugui venir més públic. Sostre no l'hem tocat encara, vull dir que encara podríem absorbir més públic. El que no m'agradaria, com a mínim a mi personalment, és que aquesta absorció de públic ja comportés problemes per al festival. Amb la qual cosa, abans de que això passi, intentarem posar-hi remei i tenim moltes idees al cap per poder-ho fer. El Petits Camaleons tornarà l'any que ve amb la 8a edició el 5 i 6 d'octubre. A Sant Cugat encara se celebren festes majors al barri. Aquest cap de setmana ha estat el torn del monestir Sant Francesc, el veïnat més antic de la ciutat vallesana. El barri del monestir Sant Francesc ha tancat 3 dies de festa major, amb totes les expectatives superades. L'organització, la xarxa Monestir Sant Francesc, ha posat en valor el transcurs d'una gresca pensada per a tots els públics. Les previsions ens han desbordat i això ens ha fet molt feliços. Fins ara s'havien fet un tipus d'activitats per un tipus de barri, però ha canviat el barri totalment. Ara tenim gent jove, tenim molts crios i totes les activitats que hem fet ha estat pensant en la varietat que tenim, no? De gent gran, de nens i d'ajuntar-nos tot. I bueno, hem desbordat tot. És ànima, és intensitat i és reconeixement de la bona feina que es fa des del barri de l'inici de la seva existència, ara fa 200 anys. És el barri més antic de Sant Cugat i es mereix el reconeixement que li toca. Enguany, la festa ha tingut accent feminista amb un pregó a càrrec de No Estàs Sola, Hora Bruixa i Casa de la Dona, que han fet un crit contra la violència masclista. Volem més implicació en tots els aspectes. S'ha d'acabar amb aquesta xacra i si observes el degoteig és continu. Cada dia n'hi ha assassinades, o quasi cada dia, nens, nenes, s'ha d'acabar amb això. La matinal de jocs, la festa a Holi, el show de la gent gran i la paella popular són només algunes de les activitats que han demostrat un any més la unió d'aquest barri. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé, bona tarda.